L'església de Porreres ja llueix amb la rosassa sencera. Aquesta setmana han acabat les feines per recol·locar els vitralls que una tempesta va trencar l'any 2009. L'actuació ha costat 58.000 euros, que se sumen als 250.000, que també han invertit la parròquia per arreglar la teulada del temple. Entre aquestes imatges i aquesta altra han passat gairebé 5 anys. És el temps que han hagut d'esperar els porrerencs per veure la rosassa de l'església reparada. L'any 2009 el temporal va trencar la part superior dels vitralls. Avui, precisament quan l'església espera omplir-se per la missa de matines, la rosassa ja llueix sencera. 5 anys després que un temporal de vent la trenqués, la parròquia de Nostra Senyora de la Consolació recupera la seva rosassa. Els vidres per reparar-la s'han hagut de dur expressament d'Alemanya i un taller de Palma s'ha encarregat d'arreglar-la per poder-la retornar al seu estat original. Les feines les ha dirigit l'arquitecte tècnic del bisbat. A més de reparar el fragment trencat, també hi han instal·lat un vidre i una estructura metàl·lica per evitar que es torni a fer malbé. De modo que si hi ha un temporal o qualque animal, com puguin ser colons, i peguen, els vidres ja no són tan sensibles, no són tan dèbils i estan protegits. Que això és un sistema que feim a totes, a la major part d'iglesis. L'església de Porreres, coneguda popularment com la Seu d'Esplà, és la tercera més gran de Mallorca. Data del segle XVIII i és un dels elements patrimonials més importants del municipi. Iglesias barroca, com aquí, és cristal pintar. So este rosetón es cristal pintar para decoració. S'han trobat 5 anys tallar, però que ha valgut la pena, perquè ha quedat molt bé. La veritat és que pràcticament és inapreciable la part de la restauració que s'ha feta, perquè ha quedat molt uniforme, i la veritat és que entra molt més llum des que hi entrava abans. La reparació de la rosassa s'inclou dins una actuació més àmplia en què també s'ha arreglat la teulada de l'església. En total, les obres han costat 310.000 euros. La meitat els ha finançat el bisbat i la resta els aportarà la parròquia amb l'organització de recol·lectes.